contra tota la gent que feia resistència pacífica. Això ha sigut la primera vulneració que hi ha hagut avui a Barcelona. No hi havia protestes per a mesura que anava passant el dia, es anava concentrant gent a les portes, donant suport a la gent que hi havia dins i la policia tenia sitio. Segons ens informen, hi ha 4 ferits. D'aquests 5 ferits són molt greus, estan fora de perill, però un d'ells, una pilota de goma, d'aquestes que el senyor Felip Puig parla tant, ha perforat un pulmó d'un noi, li ha rebentat la melsa i s'està debatent entre la vida i la mort. Estem esperant notícies, que en bon punt sàpiga coses noves, informarem. Ens comencen per aquí, que hi ha aquella noia que té problemes per caminar, que ha estat aquest matí a Barcelona i volia comentar alguna cosa. Li passeu el micro, sisplau. No tinc gaire veu, amb la qual intentaré ser molt breu. Estic aquí sentada, he vingut perquè he tingut la gran sort de no sortir més malparada que un genoll una mica fotut. Bueno, res més que dir, que hem de prendre exemple d'aquest matí, perquè sí que és veritat que la policia ens ha despertat a les 7 del matí, bueno, ens han avisat a les 6 del matí, i a les 7 del matí han entrat indiscriminadament, han tallat tots els carrers i ens han deixat a dins. Lo maco ha estat que ens han tirat tot el menjar que teníem, ens han llençat tots els llibres que teníem, ens han llençat tot allò que ells, per ells, creien que era merda. Totes les nostres infraestructures han estat a prendre pel cul. Però és el que els hem dit, si ens deixeu sense menjar, ens deixeu sense llibres, ens deixeu sense cultura, vull dir, aquí no hi ha futur. I és menys policia i més educació. Bueno, ara donarem alguna informació tècnica que crec que és important per l'acampada i que avui és una assemblea general i que hem de compartir amb tothom. Passo la paraula a la companya Mina, que ens explicarà un parell de coses. Hola a tots. Sí, no? Se'm sent? Sí, no? És el primer cop que parlo i fer-ho avui és com una teràpia de xoc. Som molts. Hem tingut una reunió amb els comerciants d'aquí al Raval, que estan a favor de l'acampada. Ells també tenen hipoteques i són ciutadans.
Però viuen també amb la part negativa de l'acampada, que bueno, i ens han exposat algunes demandes per tal que el seu comerç no es vegi perjudicat. Per exemple, treure alguns cartells que estan enganxats a les tendes, a les botigues, i bueno, per millorar la convivència, treure bueno, els cartells de les botigues, ja fer-ho ja entre avui i demà, i llavors airejar una mica l'espai, treure tendes que no bloquegin l'entrada de les botigues i que quedi una mica més airejat, per tal que els passejants, els clients, puguin entrar i sortir de les tendes, de les botigues, perdó. Tendes, botigues. No ens confonem. Llavors, aquest bar d'aquí, Peninoteca, em sembla que es diu, que és nou, volen obrir la terrassa. Hi ha unes tendes que estan davant. S'hauran de moure. Els de logística em sembla que ja ho saben. I fer-ho avui, o aquesta nit, o demà al matí. Què més? Si ens quedéssim aquí, que això ho decidirem diumenge, ens han comentat també el problema de la cuina, perquè queda com una paret i es bloqueja molt el que és bueno, aquesta tenda d'aquí, bueno, botiga, i hauríem de plantejar-nos traslladar la cuina a algun altre lloc. Davant l'Ajuntament. I llavors, demà es fan concerts, suposo que ho sabeu tots, i es faran davant del mercat, perquè aquí davant de l'Ajuntament potser hi ha poc espai per poder disfrutar dels concerts tranquil·lament, i l'Ajuntament ens facilita una tarima i un punt de llum, i ho farem davant del mercat. Gràcies. Aprofitem el que ha explicat de l'Associació de Comerciants i explicarem una mica des de logística. Primer tot dir que ja hem superat les 200 tendes. I va pujant. La previsió és que la cosa no pari i com que aquí s'han de fer una sèrie de canvis, doncs cada cop és més difícil veure els espais perquè els campistes hi puguin estar. Amb el que deia ella, s'ha pensat des de logística, aviam si a la gent li sembla bé, de la cuina, regrupar-la, aunque sigui, serà un pal, però si s'ha de fer es farà, on està ara la zona infantil davant de la caixa. Com que les caixes no ens agraden gaire, doncs... Després, la zona infantil, on hi ha la zona d'estudi, perquè ara mateix zones d'estudi en tenim dos, ojalà en tinguéssim més, però com que l'espai és limitat, la zona d'estudi es concentrarà aquí a la Salvador Espriu, a baix. Així doncs, fem aquí un reclam que avui, després de sopar, si som uns quants, per poder fer el canvi i passar la cuina aquí davant de l'Estrella. Animem a la gent quan acabi, si som molts ho podrem fer ràpid. Després, també volem dir que les tendes que van arribant, sobretot si us plau, si sabeu d'algú que ha de venir, que passi primer pel punt d'informació, perquè allà li donem un número, s'apunta, i d'aquesta manera està més organitzat, perquè si la gent ve autònomament i es posa on vol, doncs és un lío. Tornem a recordar que cada zona d'acampada, com que això va creixent, també s'ha de saber autogestionar a l'hora de la neteja i dels torns de vigilància. Hi ha uns torns i des d'aquí no ens volem posar pesats, però com que som molts, si ho fem entre tots, la neteja, la vigilància, és un esforç una miqueta de cadascú i cadascuna, és a dir que tenim aquí els torns, recordem, passem i aportem-nos. També, com que aquí en tot moment el que es vol és que la gent estigui acampada però no es molesti tant els comerços
ni els veïns i les veïnes, doncs si la gent té ganes de jarana, doncs que se'n vagi a un altre espai, que Terrassa és molt gros, i quan vingui aquí ja sigui per dormir. També el tema dels gossos i les gosses, ja ho vam dir l'altre dia, avui hem tornat a passar cosetes. Qui tingui un gos, si us plau, és benvingut, però hem de mirar que no bordi i que no hi hagi baralles. Una sèrie de coses que després, en el transcurs de la nit, pot ser contraproduent per tots els que estem aquí. Qui el tingui, doncs, que en sigui conscient. I per últim, també ens faran falta diferents cartrons per la cuina i plàstics, per si plou. Animem a la gent, tampoc hem de portar 15.000 cartrons, però uns quants per posar al terra i si d'aquesta manera quedi net. I plàstics i toldos ens seguim demanant perquè ens en fan falta. I l'últim és també cablejat elèctric, perquè hem de passar la llum fins a l'altra zona, on hi ha la zona d'estudi. Ja ens n'han emportat, però ens falten uns quants metres, és a dir, que si algú té cable, que no s'eixi un cable. Hi ha gent de les tendes que encara no s'han empadronat. Hem fet aquí un padró de la zona que passi per informació i s'empadroni. Aviam si el carter ve a portar algú. Em recorden que, bueno, la gent de logística ni molt menys som com els que hi ha allà, i per tant, una mica entre tots, siguem conscients, i si veiem algú que fa més soroll del compte, doncs no dubtem a dir-li, i ja està. I falta sucre, no, també? Falta sucre. I si és moreno, millor. Gràcies. Hola. Soy ese tipo tan raro, otra vez. Bueno, ha quedado claro esta mañana la democracia, ¿no? Cómo se reparte, ¿no? O sea que hasta ahí estamos claros todos. Ayer hice una pregunta y hoy se ha respondido claramente esta mañana en Barcelona. Y bueno, y ahora otra vez voy a meter a la fuerza policial, ¿sabes? Porque ellos también están en el centro del mundo, ¿no? Y cuando el señor Rockefeller se enfade y diga que nos maten a todos, llegará ese día y habrá familiares vuestros por medio también, vuelvo a repetirlo. O sea, os invito a que vayáis uniéndoos al cambio, y abandonéis la placa. Porque llegará el día en que tendráis que estar aquí y no allí. Alguien había que decirlo. Vale, també se'ns havia, quan hem parlat de lo de Barcelona, se'ns havia oblidat comentar que s'ha fet, s'ha llançat una campanya des de Barcelona per recollir signatures demanant la dimissió del Felip Puig. Hi ha 20... Ens comentaven fa un moment que ja hi ha 20.000 signatures recollides. I també us volem animar que tothom entri o al Facebook de l'Acampada o a la web d'Acampada trs.net o a l'Àgora, que és l'instrument en el que utilitzem informàticament per organitzar-nos, i que signeu per fer pressió i per dir-li a aquest senyor que l'ha cagat i que no tolerarem que segueixi el seu càrrec. Val, també arrel de lo que estava passant a Barcelona aquest matí, evidentment tots estàvem neguitosos i neguitoses perquè no sabíem, no ens ha arribat també la notícia de que a Lleida també han desallotjat i també han estomacat a la gent, i llavors hi havia nervis perquè no sabíem si Terrassa també seria la propera ciutat on vindrien. Llavors s'han començat a fer trucades, s'han començat a demanar explicacions, hi ha hagut gent que ha trucat als Mossos, hi ha hagut gent que ha trucat a l'Ajuntament, i una mica volem llançar a l'Assemblea quin ha sigut el posicionament de l'Ajuntament, i també perquè la premsa truqui a l'Ajuntament de Terrassa, i que aquest posicionament, que en principi sembla que estan fent, volem que ho facin públic, que surti amb llums i taquígraf, i que si passa alguna cosa assumeixin la seva responsabilitat.
Bueno. A veros, el tema, seguramente uno de los temas delicados que hay dentro de este proceso es la comunicación con las instituciones, ¿no? Y por tanto, queremos ser escrupulosamente transparentes en toda la comunicación que ha habido y os lo explicamos un poco tal y como ha sido. La verdad es que esta mañana la situación aquí era delicada porque no sabíamos en qué escenario estábamos, o sea, no sabíamos exactamente qué es lo que estaba pasando. A primera hora, a media mañana, ya teníamos claro que lo de Barcelona no era un proceso de limpieza o de higiene o de recogida de basura, sino que era un proceso de desmontar en toda regla la acampada y de una manera violenta, ¿no? Entonces nos preocupaba qué es lo que iba a pasar en Tarrasa, ¿no? Se ha estado denunciando a la policía y se ha estado denunciando al Felip Puig y a la Generalitat por las formas en las que lo han hecho, ¿no? Pero no se ha dicho que aquí hay una tercera parte en responsabilidad, que son los ayuntamientos, ¿eh? El desalojo de Barcelona se ha hecho en complicidad y a petición de los ayuntamientos, igual que en Lleida, ¿no? Y hay que denunciar también que son un ejemplo de la política que no queremos, ¿eh? Y eso hay que decirlo, y en todo caso también habría que pedir la dimisión de los alcaldes que han tomado esa decisión, ¿no? A ver, en principio se ha hecho una llamada al Manel Pérez desde aquí, en el sentido de saber cuál era la intencionalidad del ayuntamiento, si dentro del ayuntamiento había alguna comunicación en la misma línea que se ha producido en Barcelona. Es decir, no sabíamos si esto venía del Ministerio del Interior o procedía de una iniciativa municipal de los ayuntamientos, y en todo caso queríamos saber qué comunicación había, qué acuerdos había a nivel de ayuntamiento, la policía qué información tenía y qué órdenes tenía, ¿no? En principio se nos ha planteado si había posibilidad de abrir un espacio de comunicación con la Asamblea, con nosotros, a nivel de intercambiar información. Hemos quedado en que él recogiera esa información y nos dijera qué es lo que había. En todo caso, a media mañana ha habido una llamada del Manel Pérez para informarnos de cuál era la situación en el ayuntamiento, ¿vale? En esa reunión ha estado el Manel Pérez, ha estado Fabiola Gil, regidora de la Dona, ha estado el Xavi y he estado yo, ¿vale? Lo que se nos ha comunicado, o sea, había tres temas sobre la mesa. Los tres temas a discusión eran cuál es la posición del ayuntamiento, el tema de empezar a tratar. Esta mañana ha habido una asamblea con los comerciantes, una reunión con los comerciantes, eso también lo traía el ayuntamiento a esa mesa de reunión, para hablar un poco de cuáles eran las presiones que se estaban recibiendo desde la reunión de comerciantes y desde los vecinos. Y luego también el tercer tema era el concierto de mañana, ¿vale? Entonces, sobre el primer tema, que es la posición del ayuntamiento, se nos comunicaba que esta mañana mismo, en ese intervalo entre que habíamos llamado y se había hecho la reunión después, había habido una reunión de vocales de los diferentes partidos políticos, y a nivel de ayuntamiento se había adoptado el compromiso, que es al que se refería Xavi antes, el compromiso de que el ayuntamiento en ningún caso intervendrá en ningún proceso de desalojo, ¿vale? Es importante que eso se haga público, porque no sabemos hacia dónde evoluciona todo esto, y que por tanto es un compromiso que es público, lo tienen asumido como grupos políticos y esperamos que respondan a él. También se ha asumido el compromiso de que la Policía Municipal de Tarrasa tampoco intervendrá en ningún tipo de desalojo, ¿vale?
Y a partir de ahí, lo que sí que ha quedado es un espacio de comunicación abierta para que desde el Ministerio del Interior, desde la Generalitat, se plantea una acción de desalojo, pueda haber una comunicación con el Ayuntamiento para adoptar una posición respecto al tema, como mínimo para intercambiar opiniones respecto al tema. En el bien entendido que no hay representantes que puedan negociar ni acordar nada. En todo caso, la única decisión soberana que se puede tomar aquí es por la Asamblea. Pero sí que se ha considerado que tiene que haber un espacio de comunicación, ¿vale? Sobre el tema de los comerciantes y la acampada, también tenemos que ser conscientes de que bueno, las manifestaciones que se han hecho son ciertas, pero seguramente dentro de la Asamblea de Comerciantes no todo el mundo comparte la misma opinión, y en todo caso sí que hay que ser conscientes de que en estos momentos hay un proceso de presión sobre el Ayuntamiento, ¿vale? Y también desde los vecinos empieza a haber algunas opiniones discrepantes respecto a la acampada. En todo caso, en ese sentido, lo que sí que tenemos que ser es extraordinariamente escrupulosos en que la acampada interfiera lo mínimo posible sobre la función de los comerciantes y sobre la tranquilidad de los vecinos a la hora de dormir y a la hora de desarrollar su vida, ¿vale? Y por tanto, en ese sentido, sí que desde la acampada y la vida nocturna hay que respetarla al máximo, ¿vale? Y sobre todo las cuestiones higiénicas. Es mucha gente acampada y viviendo aquí por la noche, las cuestiones higiénicas hay que ser muy escrupulosos, porque ese sí que es un motivo de queja, ¿vale? En ese sentido, se ha pedido, y ya tendrían que estar aquí, y en todo caso desde aquí trasladamos reiteradamente la petición al Ayuntamiento de que se mueva rápido, es que instalen los lavabos que una aglomeración de gente como esta requiere, ¿vale? ¿Vale? Y luego sobre el concierto de mañana, en principio nos planteaban la posibilidad de trasladarlo despacio, es decir, si se podría trasladar, se hablaba de la Plaza Vieja, pero la Plaza Vieja está ocupada por otro acto mañana, y se hablaba del vapor Ventalló. En todo caso, la posición nuestra ha sido que la Asamblea decidiría, pero estábamos convencidos que la Asamblea no se iba a mover de este espacio a nivel de concierto, ¿no? Lo que sí que se planteaba es que, bueno, seguramente este no es el espacio posible, o mejor, sino que el espacio es más abierto en la zona de allá de la Plaza del Mercado y que posiblemente sería un sitio más idóneo. Era importante desde el punto de vista de tomas de luz y conectado con el tema de instalación de lavabos y tal, ¿no? Y bueno, básicamente ese ha sido toda la discusión que ha habido, los temas que se han tratado y los términos en los que se han tratado, ¿vale? Hola, en relació una miqueta amb el pànic, bueno, pànic i la situació que s'ha viscut aquest matí a Barcelona, i a part de la informació aquesta que la policia municipal, que ho hauria de fer públic, perquè és molt maco les paraules en privat, però s'hauria de fer públic un comunicat de l'Ajuntament que dirà que no enviarà la policia municipal. En relació a això, els Mossos d'Esquadra poden actuar pel seu compte, i hi ha hagut una reunió de les persones que estàvem aquí per veure i plantejar aquí a l'Assemblea si li semblava bé una sèrie de mesures en cas de que es produís el desallotjament. Tampoc m'extendré molt perquè, bueno, les coses més o menys, dir-vos que estan, que hi ha gent més o menys que guiarà i sabrà el que s'ha de fer en cada moment, però el bàsic és el que s'ha dit aquí, una resistència pacífica activa, que és des de sempre el que s'ha reclamat en aquesta assemblea, i el missatge una miqueta seria, en el cas que apareixin els Mossos, hi haurà, si apareixen a la matinada, doncs s'ha dit que es farà servir el megàfon, el soroll aquest estrident del megàfon perquè la gent de la tenda sàpiga que venen els Mossos, i trobar-se tothom aquí davant de l'Ajuntament. En el moment, si venen en un altre moment, igual. Seure tothom, agafar-se la gent que estigui aquí i presentar una resistència pacífica activa de que no ens trauran de la plaça perquè estem aquí i no som ningú per creure'ns.
També s'ha dit, i seria molt important, sobretot si desallotgen a les 5 de la matinada, és ser capaços de fer, en la nostra mesura i aquí a Terrassa, el que ha passat a Barcelona, que siguin ells els que els sentin envoltats, no siguem nosaltres el que tenim por perquè ja l'hem perdut, i siguin ells una miqueta que hagin de marxar per la pressió popular. Llavors, amics, familiars, que tothom estigui atent en el moment en què hi hagi el desallotjament, per ser capaços de baixar aquí, i si hi ha 200 persones, 100 persones aquí envoltades per Mossos, aquí envoltar els Mossos en aquesta plaça és una miqueta difícil, però que hi hagi grups allà, en aquell carrer d'allà, grups a cada sortida de la plaça, creant pressió perquè ells siguin els que hagin de marxar, com ha passat aquest matí a Barcelona. I bé, més enllà d'això, si s'aproven aquestes mesures, doncs endavant i continuem amb la lluita. Sí? Doncs sí, farem lo dels vots a favor, vots en contra, perquè es vegi que la decisió és unànim, o espero que sigui unànim. Qui està a favor de les mesures que s'han pres? En contra? Vale, doncs aprovat. Oi, abstencions. Vale, doncs una mica aquests eren els punts. Sí, ara, després fem, quan acabem els punts que hi havia, farem el torn de paraules. Una mica demanar això, que ara ens parlarà la gent de la comissió d'organització, que és una mica la gent que està pensant i que ens reunirem demà a les 5 amb la comissió de coordinació i la comissió de comunicació, per pensar una mica no només en l'acampada, que ara és el que estem fent, però volem que el moviment del 15M vagi molt més enllà de les acampades. Val? I llavors hem de pensar tant si l'acampada es manté el diumenge, si estem aquí no sé quant temps més, com si no, crec que l'important és pensar com tota aquesta gent que estem aquí ens seguirem trobant i seguirem reivindicant tot el que estem reivindicant durant aquests dies d'acampada. Llavors passem la paraula a una persona de la comissió d'organització que ens explicarà una mica quins són els debats que estan havent-hi i quin és el contingut, i sobretot això, demanar a tothom que el diumenge és una assemblea molt important, que és una assemblea que ens ha d'ajudar a donar un pas endavant, a seguir caminant, tot i que sigui a poc, però demanem a tothom que vingui, perquè no només la gent que estem assumint més les feines de l'acampada, que també han de dir la seva de com està evolucionant tot, de quines són les dificultats que estan havent-hi, però que també volem que la ciutadania de Terrassa participi en aquest procés de com seguim caminant cap a assolir totes les reivindicacions que estem fent. Bueno, una mica us explico el que hem decidit. Bueno, el que portem a l'assemblea, perquè ens ha costat una mica des de la comissió d'organització. Vale, primer de tot, aquests dies corria un lema per tots els... Per totes les acampades corria un lema que deia que anem a poc perquè anem molt lluny. Jo crec que això és un dels principis, diem, fonamentals del procés que estem construint des d'aquí i des de totes les places, diem, que s'estan mobilitzant. I com que anem a poc perquè anem molt lluny, el que volíem fer és posar de manifest tota la potència que hem vist aquests dies aquí, el que s'està veient a l'acampada, perquè creiem que ja per nosaltres són victòries molt importants. Una primera cosa és la solidaritat que està veient aquests dies amb l'acampada, la solidaritat de la gent donant suport, portant menjar, col·laborant amb l'acampada, signant... O sigui, hi ha un gran volcament de tota la ciutadania, i avui ho estem veient aquí, cap a aquest moviment. També volíem posar de valor la cooperació que s'està donant entre tots els participants i tota la gent que estem aquí en la construcció d'aquest procés comú. O sigui, un procés que sabem que és difícil, però un procés on tothom i està posant molt de la seva part en les converses que s'estan donant, diguem, en els grups d'organització, a les comissions de treball, a les assemblees, en les comissions logístiques, en els espais informals. O sigui, veiem una gran cooperació de tota la gent, i això és una victòria, veure que es pot treballar conjuntament, i sí, és possible, perquè ho estem demostrant.
També volem posar de manifest la intel·ligència col·lectiva. O sigui, hem vist que es multiplica exponencialment la força de la gent quan es posa a treballar tota conjunta. I amb això també volíem posar de manifest tot el, o sigui, el gran aprenentatge que està significant per tota la gent aquest procés. O sigui, els processos d'aprenentatge que s'estan donant aquests dies en tots els espais és brutal. O sigui, la gent està aprenent de forma accelerada que hi ha altra manera de fer les coses que no era la que ens havien ensenyat fins ara. També volíem posar de manifest la transversalitat d'aquest moviment, un moviment ciutadà on participa gent de tots els colors, de totes les edats i de totes les procedències i de tots els àmbits de treball, de l'educació, de la sanitat, dels hipotecats. O sigui, hi ha una transversalitat que crec que ningú es podia imaginar fa unes setmanes que ens podíem trobar tots, ajuntar-nos i parlar, discutir i posar-nos d'acord. Una altra cosa que també volem posar en valor i que creiem que és molt important i és el concepte de que estem connectats, de que estem connectats amb les altres places, que això és un moviment que no és només de Terrassa, sinó que és un moviment a Plaça Catalunya, a Sol i a tots els països on s'està estenent això. O sigui, el paper que està tenint la comunicació per poder estar connectats i per poder amplificar i donar força en aquest moviment és brutal i s'està demostrant cada dia quan passa alguna cosa hi ha una resposta, diem, a nivell general on es fa públic tot el que passa i multiplica. Jo crec que multiplica la força que tenim i avui també ho tornem a demostrar aquí. També remarcar, com ja s'ha dit abans, el caràcter pacífic d'aquest moviment és una premissa superimportant i que avui ha sortit, diem, en el, com ho hem vist a Barcelona i com ho hem vist aquests dies, i que això també ha de ser un punt d'unió i de consens entre totes les persones que estem aquí. I finalment, i crec que és el motiu per aquí i el repte més gran, que vol dir com construïm una altra democràcia, com pensem de nou la democràcia. Aquí tenim un repte i aquí és on torno al principi que dic que anem a poc perquè anem molt lluny, perquè estem plantejant de reconstruir una cosa que s'ha quedat obsoleta i que s'ha demostrat aquests dies. Per això diem democràcia real ja. Bueno, i en aquest procés complex, diem, d'organització, de moment, i només per posar-ho de manifest aquests dies, hem treballat amb unes comissions que s'han encarregat de que això funcioni, la comissió de logística, la comissió legal, la comissió de barris, la comissió de comunicació, totes les comissions que fan que això camini, la comissió organització, la comissió coordinació, etc. Un treball per comissions que permet articular la feina que estem fent. També hi ha grups de treball que són encarregats de desenvolupar cada un dels temes que van sortir en el manifest que entre tots vam votar aquí el dissabte. I finalment tenim una assemblea general, que és aquest espai que estem aquí constituint i construint entre tots, i que és l'espai on es prenen les decisions. De moment aquesta és la fórmula que tenim i és la que de moment hem trobat. I només per acabar, que aquests dies s'ha intentat també deslegitimar aquest moviment dient que no teníem propostes, que estem desorganitzats, que ho estem fent molt malament, hi ha un intent de desacreditar tot això, només dir que l'únic mètode que tenim de moment és l'assaig-error, o sigui, l'assaig-error de provar les coses que funcionen i les que no funcionen, corregir-les, i per tant hem de pensar els mecanismes perquè això sigui possible. Per tant, de moment tenim aquest procés, tenim unes propostes superclares i supercontundents que es van aprovar entre tots el dissabte, i convidar tothom demà a una sessió que es farà de la comissió d'organització, que evidentment és oberta, on es discutirà sobre tot això, sobre com seguim avançant perquè les nostres propostes arribin a bon port, diguem. I llavors us convoquem demà aquí tots a les 11, de 11 a 4, on hi haurà un taller per discutir sobre això i per plantejar la discussió també de cara al diumenge.
I també recordar que el diumenge ens tornarem a trobar tots aquí per decidir com seguim caminant amb aquest projecte i com seguim amb aquest procés d'assaig-error, perquè tenim molt per fer, però ja hem fet molt. Ara la idea també seria, ja ho hem anat fent cada assemblea, cada grup que s'ha anat reunint per eixos temàtics, han anat proposant una mica i explicant què és el que s'havia discutit amb aquest grup, però avui també, tot i que ens hem menjat bastant temps per tots els fets que han passat aquest matí a Barcelona, seria el moment on si hi ha gent dels diferents grups temàtics o gent de les diferents comissions, la gent dels grups temàtics demanarien que fossin molt esquemàtics, que llancessis els quatre punts forts que s'han discutit amb el seu grup i que expliquessin si hi ha alguna continuïtat, si s'ha quedat algun altre dia amb aquest grup o quina és la proposta de seguir treballant per aprofundir en aquelles propostes concretes que han fet. Llavors, començaríem amb això, si hi ha gent dels diferents grups que vagin aixecant la mà i jo vaig passant el micro i sobretot demanem això, que no ens expliquin tot el que s'ha fet al grup, sinó quatre idees força que han sortit amb aquest grup, que creuen que són les més importants i quina és la proposta de continuació d'aquests eixos temàtics. Val, llavors, per aquí hi ha sanitat. Sí, hola. Muy brevemente, tomamos algunas decisiones ya en la primera reunión de sanidad. Tomamos la decisión de estar comunicados entre nosotros, entonces recogimos los nombres, el teléfono y el mail de todos los que estábamos, que éramos más de 40, 50, y hemos creado un grupo de acá la gente de organización nos creó un grupo en el cual ya nos podemos comunicar entre todos nosotros por este grupo. En segundo término, hemos hecho el esquema de un pequeño manifiesto de sanidad, centrándolo en tres puntos. Uno, ¿en qué situación está la sanidad antes de que se inicien los recortes? Es decir, ¿cuáles eran sus virtudes y cuáles eran sus carencias? Porque no, tenemos una buena sanidad, pero no es, siempre se puede mejorar. Y tenemos algunos temas muy graves, muy delicados, muy abandonados y sin resolver antes de los recortes. Luego, lo que sabemos hoy de los recortes, en el segundo apartado, y que seguramente eso irá cambiando, porque nos iremos enterando de más recortes, y luego, ¿cuáles son las consecuencias que ya podemos decir que se están inmediatas que tendremos? Esto lo tenemos ya, lo hemos hecho por escrito, quedamos en redactarlo entre hoy y mañana en definitivo para tenerlo para el domingo, y este documento será el que utilicemos en las reuniones con los distintos barrios de Terrassa, que ya hay alguna organizada en concreto, porque queremos ir a los barrios a explicar qué es lo que está pasando y qué es lo que va a pasar, y es en torno a este tema que estamos tratando. Yo, al margen de la comisión, solo quiero decir una cosa, y es repudiar la actitud de TV3 hoy por la mañana frente a la represión en la Plaza de Cataluña, y felicitar la actitud de Antena 3, paradójicamente, y esto hay que decirlo, porque el periodismo que se compromete tiene que ser felicitado. Y hoy realmente nos enteramos de lo que pasaba por Antena 3, valga la gracia, televisión estatal. Es fuerte, privada y estatal. Passem a la comissió d'educació, al grup d'educació. Hola, bona tarda. Bé, curiosament, amb educació hem treballat una mica amb la mateixa línia que sanitat i malgrat que encara no s'ha produït la primera assemblea que es produirà demà a les 12, doncs una mica estem perfilant les mateixes línies, no? Mirar abans de la retallada com està l'educació i mirar l'educació que volem i com aconseguir, doncs, entre tots, construir aquesta educació pública i de qualitat realment. Vale, passem la paraula a la gent del grup de gènere, que també han estat fent feina durant tota aquesta setmana. Bueno, de fet jo m'he incorporat avui, però
la persona que segurament explicaria millor ara mateix on la trobem, per tant us diré quatre cosetes molt curtes. Des del grup de gènere estem parlant en gènere en general, o sigui, tant de la diferència home-dona com de la maternitat, com de les diferents tendències sexuals. Hem arribat a algunes idees, com és que es pot fer atacs del tema concrets, amb campanyes i coses concretes en moments puntuals, però que també hem de ser ambiciosos i buscar el diàleg i buscar unes solucions cap al tema del gènere, al tractament del gènere més globals. Per això hem quedat en tornar-nos a trobar dilluns que ve a les 7, aquí davant del mercat, i ja està, gràcies. Jo també m'estreno en el micro i m'estreno en dues comissions. La primera, la de democràcia, que és la que hem fet avui a la tarda i que potser alguns de vosaltres heu escoltat. Dic que hi ha molta gent i ha sigut molt profitosa. També hem constatat que el sistema que tenim ara està obsolet, que falta transparència, que falta informació i que és incapaç de resoldre els problemes actuals. I llavors, davant d'això, doncs ens proposam tot el que és la democràcia participativa, però hem de començar a saber què és això de la democràcia participativa. Des d'aquí, bueno, alguns apuntaven a que la democràcia participativa passa per tres eixos. Un és la transformació personal, és a dir, la pròpia consciència crítica. L'altre és la transformació en comunitari, és a dir, la transformació local, la que estem fent nosaltres ara tots junts. I l'altre seria més aconseguir crear xarxa, no? Coordinar-nos entre els diferents nodes, entre la diferent gent que estem treballant ara, i aconseguir això, saber que estem vius tots junts, no? I bé, també hem elaborat una mica doncs, condicionants d'aquests factors, que un seria la formació, una mica pedagogia ciutadana, es posaven així sobre la taula, la informació de qualitat i després els nous mètodes que, com hem vist ara, que han funcionat molt amb l'acampada, com seria doncs, l'internet, les noves tecnologies, el software lliure, etc., que tenim molts camins a explotar i que els podem tirar endavant. Propostes concretes seran treballades a la següent sessió, que hem proposat de que sigui també conservant la data el mateix divendres, o sigui, el divendres que ve, a les 6, aquí al Raval, us proposem, bueno, us animem a tots a que vingueu, sí, la comissió per allà, i llavors allà, doncs, una mica doncs, podríem també posar ja, aterrar una mica les propostes, dèiem de portar casos concrets que ens poguessin servir una mica per saber què està passant a altres llocs, d'aterrar una mica les propostes a Terrassa, perquè som terrassencs i podem pensar a veure què podem fer aquí i bueno, una mica doncs acabar-nos de formar amb què és això de democràcia participativa. Això, us animem a venir el divendres que ve. I bé, ara segueixo amb Medi Ambient. Això denota que potser falta gent a les comissions i que ens hem d'acabar de repartir el tema de prendre actes, no? Estaria bé. La comissió de Medi Ambient es va reunir el dilluns i després el dimarts. La proposta és fer els dilluns una sessió de formació, perquè hem constatat que els punts que s'han parlat al manifest doncs falta una mica formar-nos, entendre'ls, i llavors la idea seria cada dilluns fer una sessió de formació en un dels temes del manifest i llavors el dimarts organitzar aquesta sessió de dilluns i també organitzar altres activitats que podríem anar fent durant la resta de setmana. Llavors el dilluns que ve es proposa parlar sobre model energètic, que ens sembla que és un tema que és candent, que és clau per entendre la crisi global on estem ara. I bueno, i després també altre cop aterrar les propostes a l'àmbit local, que podríem fer aquí a Terrassa, amb també de veniment i moltes coses. I llavors també fèiem una mini reflexió, que és que, bueno, que el Medi Ambient potser no estava a l'origen de les indignacions, no? Potser estem indignats per coses que ens toquen més de prop i que potser surten més als mitjans de comunicació, però ens sembla que també és una de les claus de com està el sistema ara, de com està el món mal repartit ara, de les injustícies socials i ambientals que hi ha, de que la clau de moltes coses són en l'aigua, en l'energia i en molts altres recursos i a la distribució desigual que hi ha en aquest món, no? Llavors, doncs, que ens apuntàvem en aquest carro, però sent conscients d'aquesta posició indirecta, no? I res, que també us animem a tots a venir el dilluns a aquesta sessió de formació.
Hola, buenas noches. Yo estuve en el grupo de trabajo de modelo productivo. No sé si está el compañero que dio la charla. Bueno, no, porque si estaba él, prefería que la información la diese él. Sí, yo estuve en el grupo de trabajo de modelo productivo. Hubo un compañero que nos dio una charla muy interesante, pero él no está aquí, por lo cual yo voy a tratar de transmitir un poco. El compañero este forma parte de un seminario dedicado a la formación que se llama TAIFA, que está en Barcelona. Otro compañero de él dará la próxima charla, de la cual no está confirmado el día. Si no hay algo en contra, supongo que será el próximo jueves, que es el día que nos reunimos por primera vez. Propuestas concretas, la verdad es que no hubo. Es, creo yo, un tema muy técnico y casi todos íbamos más bien a formarnos y a intentar y a escuchar, porque creo que es un tema para el cual necesitamos respuestas frente a toda la invasión de mentiras que nos dicen, ¿no?, sobre la crisis. Sí, hay una cosa, miren, ¿cómo es el apellido que nunca me sale? Echezarre y Arcadio Oliveras vendrán a dar una charla el miércoles. Y me parece que... ¿A qué hora? A las 8. Que valdría la pena que lo escuchemos. Porque, bueno, y ahora voy a decir muy brevemente el contenido de la charla. El compañero comenzó la charla planteando que esta crisis es financiera, pero que es financiera como consecuencia, y que esta crisis es productiva, debido al modelo de producción. Y otro aspecto muy importante que planteó es el de la deuda y el de cómo se genera la deuda. También planteó que esta deuda, nos están diciendo que es una deuda pública, pero que no es una deuda en su mayor parte pública, que es una deuda en buena parte privada, tanto de las familias que nos hemos endeudado, como de la banca, que sí que ha generado esta estafa, digamos, inmobiliaria, etc. Pero que, como consecuencia de todo esto, ahora es muy difícil distinguir la deuda pública de la deuda privada, porque el Estado ha socializado la deuda privada apareciendo como aval de los bancos. Otra cosa que ya se me escapa es qué pasó con el crédito y todo eso, que no lo puedo contar. Es que tengo que agregar algo más porque que lo agregue. Solo un pequeño aporte, y entre al final de la charla sobre democracia participativa, un compañero planteó poner sábanas blancas. Es una medida muy sencilla, pero que puede hacer que se haga más visible todo este movimiento y por todas partes, y por eso lo recuerdo. Bueno, també una mica comentar que el que s'estava dient aquí, que no estem sols, que aquest moviment no és de Terrassa, que aquest moviment és de tot arreu, ens ha arribat un missatge de Madrid, de la Plaça del Sol, que diu: apoyo brutal, la plaza llena, rabia y quiebre, no entenderán la ola de cambio. Això són els companys de Madrid, que Sol està patat en suport al desallotjament que hi ha hagut aquest matí a Barcelona. Des de la Comissió d'Habitatge
Bueno, vam estar parlant de diferents temes, però avui estem molt contents i crec que li hem de donar la importància que té, perquè això que estem parlant contínuament de que necessitem guanyar, necessitem victòries per demostrar que sí se puede. Ahir vam estar parlant que el dilluns hi havia un company de la plataforma d'hipotecats que el desnonaven, que s'havien estat fent gestions amonim la ex Caixa de Terrassa i que s'havien negat en rotund a fer un aplaçament d'aquest desallotjament. Ahir vam anunciar que tant la plataforma d'hipotecats com els acampats aniríem el dilluns a casa seva i que impediríem aquest desallotjament. Avui s'han seguit fent pressions i no ha quedat, a Unim no li ha quedat més remei que acceptar aquest aplaçament, i hem guanyat perquè el José el dilluns seguirà a casa seva. Val, llavors, no sé si hi ha alguna comissió que vulgui comentar alguna cosa, si no faríem una ronda de micro lliure, perquè crec que... Comunicació. Comunicació, em diuen per aquí. Qui de comunicació? Tu? Bé, bona tarda a tothom. De part meva, moltes gràcies, almenys jo em sento molt bé que estigui tan ple el Raval avui. Més que res, comentar-vos també, des de la Comissió de Comunicació, seguim insistint en que és molt important generar el contingut. També dir que si ens desallotgen és molt important que tothom tregui el seu mòbil i gravi i faci fotos i hi hagi constància de tot el que passi en aquesta plaça. Aleshores, afegir també que com a eina de comunicació interna, comptant que el més important és el que ens puguem explicar entre nosaltres i el més important és generar espais de participació, perquè quan això s'acabi mantenim la participació, que per mi és l'autèntica revolució que estem fent aquí, hem creat una eina que es diu Àgora. L'Àgora la trobareu si entreu dins terrassa.campala.trs.net. És una eina, podríem dir així burdament, que s'assembla a un Facebook, però no en té realment... S'assembla com a concepte, però està molt allunyat perquè és open data i està fet amb software lliure, i la intenció és que sempre podem retornar i sempre podem veure tots els documents que hem anat generant. I a més és una manera per poder entrar i veure què és el que estan fent entre les diferents comissions, i és una manera de no tenir d'estar perseguint el company o esperar veure aquella cara coneguda per veure què nassos estan fent, que ens passa a tots, i poder entrar allà i veure què és el que està passant. Per tant, us convido tots a que entreu a campada.trs.net, aneu a l'Àgora, obriu, i investigueu i també ajudeu els desenvolupadors a seguir endavant, perquè és una feina que estan fent també companys de comunicació voluntàriament, doncs, per seguir mantenint aquesta participació que realment és el que ens mou a tots. Sí, comentar també que falta un altre grup de treball que es reunirà el diumenge a les 12 del matí, que és el grup de migracions, val? I que també els companys migrants ens hauran de dir moltes coses. Esperem que el diumenge ens les puguin plantejar, val? I una mica també tenir en compte que no ens hem oblidat dels nostres veïns, dels nostres amics i dels nostres ciutadans que venen d'altres països, que estan creant la ciutat i participant, i que han de tenir els mateixos drets que nosaltres, i que estem farts de que no puguin caminar lliurement per la ciutat i que la policia els persegueixi com si fossin animals. El diumenge estaran ells aquí i ens explicaran tota la feina que volen fer. Passo la paraula a la comissió de barris. Hola, Oriol, de barris. Bueno, no cal dir, ja ho hem dit a les altres assemblees, però barris ha fet molta feina aquesta setmana, com tothom. Hem estat a l'INEM, hem estat al Mercadillo, hem pentinat el barri de Can Anglada, altres barris, altres zones, i se'ns està fent realment molt gran. Convidar aquí a la gent que vulgui participar a la comissió de barris. Estaré jo, quan s'acabi l'assemblea, aquí on posa material, i ens podrem apuntar. La proposta és, creem una llista amb gent de cada barri i que la gent pugui autogestionar-se o sigui activista en el seu propi barri. Això seria molt important
i descentralitzaríem també el que és aquestes reivindicacions o aquesta concentració. Dir-vos també que de cara a la setmana que ve, bueno, demà tenim la festa major del barri Cementiri Vell, s'ha parlat amb l'associació de veïns i estan assabentats que anirem allà, no tenen cap problema. Hem quedat a les 10, d'acord? El diumenge hi ha la bicicletada, ens assumem a la bicicletada que té activitats. El dilluns havíem d'anar a un desnonament, es veu que ja no hi hem d'anar, vale? Per tant, ho dic a la gent de barris que estigui aquí, anirem a l'INEM si us sembla, perquè i si no pues, ens trobem ara un moment aquí i ho decidim, d'acord? El dimarts estarem per la zona de Rambla de Francesc Macià i els dimecres anem al Mercadillo perquè allà ja hi passa molta gent i es pot fer bona feina. D'aquí animo a tothom que participi i que pengi cartells al seu barri, que pengi cartells en els balcons, que la gent faci els seus propis cartells i qui no pugui fer cartells, jo estaré ara aquí, que la gent passi i que es comprometi a penjar el cartell al seu balcó, perquè ens hem trobat que ens hem estat nits penjant cartells i l'endemà estaven arrencats. Així mateix farem una llista de persones que vulguin col·laborar amb nosaltres, que no cal que, entre cometes, no cal que vinguin de totes les reunions que fem a la comissió de barris, però tenir tot d'enllaços i adreces mail i números de telèfon amb el nom, ja hi ha una llista, igual ja tenim 10 persones, per tal doncs, d'escampar això tant com puguem, perquè hem de fer l'ataca d'oli encara molt més grossa. Gràcies. Doncs no sé si queda alguna comissió, algun grup de treball. Si no, passaríem la paraula a l'assemblea i una mica sí que demanaríem, som moltíssima gent, el micro ara ha d'anar amunt i avall i que les intervencions siguin més o menys sintètiques perquè pugui participar el màxim de gent possible. Llavors aixequeu la mà, intentem, demano suport a algú que vagi agafant nota. Tenim per aquí, per allà, aquella persona, aquí aquest noi, aquesta noia. Bueno, anem fent de 4 en 4, perquè si no, doncs... Hola, em dic Àlex, soc d'aquí, de la plaça, i m'agradaria, com l'altre dia vam fer un moment de reflexió, avui m'agradaria repetir una mica la història, però pensant una mica en tots els cops que han rebut avui els que estaven a plaça Catalunya, em sembla que han sigut, i Lleida, em sembla que han sigut 120 que han estat ingressats. Voldria demanar no només un minut de silenci, sinó voldria demanar un segon per cada un dels que ha estat hospitalitzat i cada una. Serien 2 minuts de silenci. Sé que és molt dur aguantar-los, però seria preciós que ho féssim entre totes i tots. Com l'altre dia, per qui fos, vam fer 3 respiracions conjuntes i després vam començar la reflexió. Demano 2 minuts i volia dir també, no només pels que han rebut els cops, sinó pels fills i filles dels policies i les dones dels policies, que demà hauran de sortir al carrer sabent que els seus marits i les seves dones han fet aquesta atrocitat al món. Perquè dir que no només ens han fet mal els que estem assentats aquí, sinó que tot el món ha vist que això no va enlloc. Us sembla bé si comencem? Doncs a la de 3 respiracions i que algú controli 2 minuts perquè no tinc... 1, 2, 3, respirem.
una cosa, sou la hòstia. Si se puede, si se puede. Bueno, jo porto una setmana i un dia aquí, com molta gent d'aquí. És el primer cop que parlo. I de veritat, això és increïble, vale? És espectacular. Però crec que encara falta més gent. Som 200.000 habitants de Terrassa, no sé quan serem aquí, però crec que falta molta gent, molta més gent. Si podeu conscienciar la gent, parlar-li, explicar-li les coses, estaria molt bé. Quan més siguem millor, i aquí resistirem fins que, bueno, fins que ens fotin fora, ens tornen fora, tornarem i tornarem i tornarem, i si no un altre lloc, i fins que fem alguna cosa. Bueno, primer de tot, com tothom, dir que és impressionant tot això i felicitats per vosaltres. I en el cas que ens desallotgéssim i ens convertíssim en el centre de... Ara, perdó, és que no estic acostumat a aquestes coses. En el cas que ens convertéssim en el centre d'atenció, que no ho volguéssim perquè siguéssim desallotjats, aprofitant el gran grup de comunicació que tenim, els mòbils, l'última tecnologia, diem i proposem uns quants d'aquí de que siguem nosaltres els que truquem als mitjans de comunicació, els diguem nosaltres el que està passant i els informem nosaltres abans que ho faci la policia i diguin coses que realment no són ni passen, com ha passat avui amb TV3. Si els proposem, i és aquí on s'hem de decidir tots, sí, en el cas que passés alguna cosa, nosaltres mateixos avisar els mitjans de comunicació i explicar la veritat abans que sigui canviada per algú altre. És una proposta. Bé, hola, sóc la Júlia. Res, dir-vos que des... bueno, hem començat uns quants a fer un documental i res, que si hi ha algú que té gravacions... El documental no entén de formats, per tant, ens és igual mòbils, ens és igual tot. No tenim guió, tenim guió totalment obert. Per tant, si algú té alguna proposta, que vingui. Sóc la Júlia, recordo. I res, que... estem oberts a tot. Bueno, de moment sóc jo i dos companys, per tant som molt pocs. Si algú vol venir, encantats. I, bueno, quedem després de tota l'assemblea, quedem a l'aula d'estudiants, si us sembla bé. Comenta que hi ha un grup de vídeo. Hauríem de comentar que hi ha un grup de vídeo. Si algú vol dir alguna cosa. Per aquí comenta la gent de comunicació que també estan fent un vídeo, amb la qual estaria bé que us afegiu amb la gent de comunicació i ho poseu en comú. M'agradaria fer un petit parèntesi i una reflexió de tot el que s'ha dit fins aquesta setmana, perquè crec que és un tema molt important i que encara no s'ha parlat, i si s'ha parlat no l'he escoltat. Aquest estat redacta la seva Constitució el 1978, i un dels seus punts és que es considera un estat aconfessional. Què vol dir això? Que aquest estat no es posiciona amb cap religió, concedeix la llibertat de culte i no afavoreix a cap mena de religió. Però voldria exposar-vos una sèrie de dates que potser no tots estem al corrent, com aquesta de que des de 1978 l'estat espanyol és un estat aconfessional. Voldria que sapiguéssiu que l'estat espanyol dona 6.000 milions d'euros a l'any a l'Església Catòlica. No vull discriminar la religió catòlica ni vull ofendre cap persona que segueixi aquest mena de culte. Simplement posar al tanto i a la taula aquestes dades i aquests números que l'Estat no ens informa.
També voldria dir que l'Europa laica considera l'estat espanyol un país fiscal per l'Església. I un dels seus motius és que l'Estat financia els centres catòlics destinant cada any 3,8 milions d'euros als diferents centres i edificis catòlics. A més d'aquests 3,8 milions d'euros, l'Estat destina 241 milions per financiar el cul, el clero i les diverses obres de l'Església, a més de subvencionar el patrimoni artístic i mobiliari, que es basa en 300 milions d'euros anuals. A més, l'Estat espanyol, aquest Estat espanyol que es considera aconfessional, paga les nòmines a tots els capellans, penitenciaris i arxobispos d'Espanya, destinant 3 milions d'euros de les nostres butxaques a tota aquesta gent que, a més de tot això, aquestes persones que reben el seu sou a través de les nostres butxaques, després violen a nens petits i no reben la mateixa justícia que reben nosaltres. El que demano és una democràcia i una igualtat per a les persones que prostitueixen i violen, maltracten, etc. a nens petits. Simplement m'agradaria dir que si això es considera un estat confessional, que siguin els propis seguidors i fidels a les religions que financin el seu moviment, que no sigui de la meva butxaca que paguin el sou a uns impresentables. Simplement vull justícia i democràcia per als casos de pederàstia. No per últim, però també m'agradaria des d'aquí aquest estat de confessional que donés llibertat i facilitat, igual que ho fa per la religió catòlica, facilitats a la construcció de mesquites i d'altres religions, no tan sols ajudes a l'Església Catòlica, sinó que en el nostre estat també existeixen d'altres religions que, com en un país democràtic, també crec que mereixen les mateixes condicions. Si no us sembla malament, i tampoc m'agradaria allargar-ho, però el diumenge l'Assemblea General introduïa aquest petit punt al manifest si a votació popular a tothom els sembla bé, perquè si fem compte són moltíssims milions d'euros cada any que l'Estat destina a l'Església Catòlica de les nostres butxaques. I jo, personalment, no vull pagar-li el sou a cap. I t'has oblidat los dos viajes del Papa. Per últim, m'agradaria incitar a tota la gent que està aquí que mireu el vostre entorn i us adoneu de la gent que som. Si durant aquesta setmana hem aconseguit tot això, gràcies a les diferents comissions i al vostre suport, imagineu-vos el que podríem fer la setmana que ve si tots nosaltres participéssim i ens involucréssim en les diferents comissions. Bueno, jo parlaré poc, que ja he parlat abans, potser una miqueta anticipant-me a cap on anem o cap on volem anar, diré una miqueta la meva opinió. Portem una setmana i uns quants dies més aquí, i som els mateixos o més que els que van començar. Llavors, hem de començar a plantejar-nos una miqueta, crec jo, cap a on volem anar. Aquesta explosió de trobar-nos, de veure les cares ha sigut molt gran, però també tenim la capacitat de crear, de pensar el que volem fer i d'actuar. Hem de pensar en positiu, i s'ha dit, de pensar propostes, però tampoc tinguem por de dir allò que no ens agrada, de dir allò que estem en contra. I hem de ser capaços també d'anar més enllà de la plaça. I en aquest sentit jo crec que el company del comitè de barris ha sigut clau. Hem de ser capaços d'extendre la revolta, perquè això és una revolta als barris. Hem de ser capaços de contactar els barris, de que tots els nostres esforços vagin a que cada barri de Terrassa hi hagi un comitè de suport o hi hagi gent de suport. I hem de ser capaços també d'anar més enllà de la plaça i ser capaços de denunciar qui són els responsables de la misèria aquesta en què vivim, qui són els responsables de que hi hagi una gent que cada cop es vagi enriquint més i la majoria de la població ens anem empobrint. Per això, i gràcies a que també tenim la plataforma Afectats per la Hipoteca, la gent de sanitat, en quan hi hagi un desnonament tots hem d'estar allà, tots els que estem aquí hem d'estar allà.
Hem d'anar davant de les caixes i assenyalar els responsables de que hi hagi persones desnonades. Els dimecres hem de sortir al carrer i hem d'anar amb la gent dels hospitals, com vam fer els d'educació l'altre dia. Hem d'inundar els carrers. I ja està, seré així de concís. I jo només vull dir una altra cosa, perquè és que em vull la sang, de que, bueno, jo demanaria la dimissió de tots els consellers d'Interior, però crec que hem de tornar a cridar que en aquest cop és el Felip Puig i que Felip Puig dimissió, qualsevol conseller d'Interior, però el Felip Puig ara mateix. Y luego deciros que me parece, bueno, ya lo he dicho aquí, me han dicho que ya lo han propuesto, solamente recordar una cosa, tal y como está montado nuestro sistema económico, por algo tan simple como es el efecto multiplicador del dinero, si alguien sabe un poquito de economía o lo busca en Google, lo entenderá rápidamente, si todo el mundo, o si tan solo un 2% de la población de Cataluña sacara 150 euros de su banco a la vez, el señor Fainé, presidente de la Caixa, tendría que utilizar la corbata, pero para colgarse, porque no habría dinero. No habría ni un duro. Hace tiempo Enric Cantona dijo que la gente tenía que sacar todo su dinero y se tuvo que tirar para atrás. ¿Sabéis por qué se tuvo que tirar para atrás? Porque la ministra de Economía francesa, que a día de hoy quiere dirigir el Fondo Monetario Internacional, le dijo que si hacía eso el sistema se iba a la mierda. Yo no digo quitar todo el dinero, pero 150 euros están llorando, vamos, para el resto del año. Bueno, yo ya me voy, solamente felicitar al señor Puig porque ha demostrado ser lo que dijo el otro día que era. Es decir, un cabeza rapada que va con un bate de béisbol y encima se enorgullece de ello. A todos los señores de la gorra les quiero decir que agradezco cada día más que mi padre sea electricista, que mi hermano quiera ser electricista, que yo sea algo así como laboralista, que mi novia sea maestra, que mi madre sea maestra y que nadie en mi familia quiere ser policía. Un saludo. Ens comenten també que recordem que des de la setmana passada estem recollint signatures de suport a totes les acampades que hi ha al món, que la gent que no hagi signat aquí a la cantonada hi ha el punt d'informació on signar, i em comenten que només aquí a Terrassa portem prop de 8.000 signatures. Animem a tothom a que segueixi signant per demostrar que tot i aquí que estem aquí tota aquesta gent, que hi ha molta gent que es dona suport d'altres maneres, i una d'aquestes maneres és signant en suport a les acampades. Hola, bona nit, em dic Laura i voldria ser puntual algunes coses. Per exemple, ara que s'han acostat les eleccions és quan els polítics han espavilat, i un dels exemples, per exemple, on és el Club Agara, el que és la carretera estava en molt mal estat, i ara que s'han acostat les eleccions i de més, els polítics segurament de raça s'han espavilat i passant a estar arreglada, que durant molts anys, més de 8 puc dir, com aquest canvi, perquè tots nosaltres ens hem espavilat a protestar, perquè si no encara estaríem amb totes les males condicions que hi havia. I amb això segurament molts de vosaltres en els vostres carrers també veureu els canvis, però perquè ens hem mogut, que si no encara seguiríem igual. Una altra cosa és la sanitat. Aquí les cultures no tenen res a veure. No estic en contra de cap raça ni res, però fa molta falta diners per als avis, pels nadons, i com es pot dir que financin el canvi de sexe? És una cosa que en part culturalment és important, però és més important la sanitat, cuidar els nadons, entre altres coses.
Aquest? Sí. Per exemple, també a l'educació ens falta molts diners. I quan va haver el problema de retallar els polítics tot el que era els viatges business, els sopars, van dir que no, només van protestar per això. I els joves d'avui dia que necessitem tantes beques, ens les retallen per els seus gustos i anar a primera classe quan per tots els espanyols no és necessari. Per què no poden viatjar com tots nosaltres, com passatgers normals? Tampoc es moriran, no? Només volia dir això i espero que reflexionin i ens ajudin a tots els espanyols. Gràcies. Bé, bona nit. Em dic Roger i simplement, seré molt breu, només volia compartir els meus sentiments aquest matí al veure tota l'actuació policial a Plaça Catalunya. No només m'ha vingut ràbia, impotència davant de tots aquests encaputxats fotent hòsties a tort i a dret sense importar si fan mal, no? Si la gent els ataca o simplement estan assentats. Però també realment el que he vist és que és el primer moviment, el primer pas que ha fet el govern enfront del que nosaltres estem fent. Això vol dir que no és inútil tot el que estem fent, que sigui només la punta d'un iceberg de tot el moviment que estem fent nosaltres. Ens hem de moure, ens hem de juntar tots, perquè si no, totes aquestes càrregues que foten acabaran tenint sentit per amb ells i els acabaran donant la raó. Moltes gràcies. Hola, bona nit. Em dic Diana. Jo us vull agrair, bueno, us vull felicitar de veritat, amb tot el cor, perquè trobo que el que estem fent és molt important. Ens estem rebel·lant contra coses que a nosaltres no, vull dir, els polítics els hi mou tenir com els va, vull dir que no... Vull dir que som com si fóssim, diguéssim, de la piràmide els més baixos de tots i ells són els més importants i això no deixa així. Nosaltres ens hem de rebel·lar i és el que estem fent avui en dia i això és molt important per tots nosaltres. I el que també vull dir és que em sap greu també amb el tema de la sanitat que hagin retallat perquè jo vaig estudiar a Ciutat d'Infermeria i quan vaig estudiar em deien els mestres, oh, i és la feina del futur, tothom trobarà la feina d'estudiant de Ciutat d'Infermeria, que va una merda, perdó per la paraula, però és així. No trobarem feina nosaltres, vull dir, els últims que hem estudiat a Ciutat d'Infermeria no trobarem de feina. I la gent que està treballant de fa temps d'infermer o a Ciutat d'Infermeria, encara gràcies que estan treballant avui en dia, eh? Perquè això és molt important saber-ho, perquè tu... No sé, penses molt en el futur, però després quan veus que no és així, que realment t'han venut una cosa que no és, això, vull dir, fa molt mal, saps? I sobretot una persona jove, que busca doncs on centrar-se, en fer la seva vida i etcètera, fer les seves coses, saps? I això trobo que també és molt important. I bueno, que felicitats, que moltes gràcies i de veritat amb la meva cosa. Hola a tots, soc el Màrius. Bé, volia fer una petita reflexió. Crec que fa molt temps que vivim en un sistema polític que se'n diu democràcia i crec que una democràcia on l'únic que pot fer el poble és portar un paper cada 4 anys en una urna, deixar-lo allà i esperar que els polítics es moguin després, no és una democràcia participativa real. I crec que a partir del 15 de maig, a partir de que la gent ha sortit a les places, potser ens faran fora de les places, ens trauran totes aquestes carpes, ens fotran a porres, però el que ha aconseguit la població és despertar-se. Hem aconseguit no ser tan apàtics, no ser tan indiferents, estem aquí lluitant per el que volem, estem intentant crear un món millor. Diem-li des d'aquí davant que no estem d'acord amb el que estan fent. I res, això, molta força i seguim davant, sisplau. Pequeña noticia que escuché hoy por la radio,
para que la sepan mañana los compañeros inmigrantes. Que ha sido, no sé si acusado, detenido del robo de una furgoneta, un miembro de Plataforma por Cataluña, que será concejal, que es el que acusa a los inmigrantes de traer enfermedades y de ser delincuentes. Hola, yo me dejé en el tintero varias cosas. Una es que varios de los compañeros que estamos aquí de Sanidad hoy participamos en la concentración que estaba convocada en Colón a las 5 de la tarde en Barcelona, que fue muy importante. Se hizo un acto que duró más de una hora, hablando desde arriba de la estatua de Colón, habló mucha gente, espontánea, se leyó un poema, estuvo muy bien, cortamos el tráfico a nivel de Colón, con lo cual se generó una situación bastante complicada en el tráfico, y luego marchamos por Ramblas hasta Plaza Cataluña para sumarnos al apoyo de toda la población de Barcelona que estaba en ese momento llegando a la plaza apoyando al encierro. Luego, yo también estuve en la Comisión de Modelo Productivo y realmente los convocaría a que vengan, porque no sabemos nada. Nos mienten y nos han mentido permanentemente. El compañero economista que dio la charla en un lenguaje... en un lenguaje que todos pudimos entender, nos hizo comprender cosas tan elementales como que la crisis financiera en realidad viene justamente por lo que explicaba Silvia, y es que no podían vender lo que estaba producido en las fábricas. Había un 20% de la producción, por ejemplo, de coches en el mundo que no se vendían. Con lo cual, empezaron a dar créditos a todo el mundo para que sigamos comprando, para que nos endeudemos con los créditos, y por ende la banca española y demás pidió dinero al exterior para dar crédito aquí dentro. Y esta cadena de créditos estaba justamente motivada por la crisis productiva, crisis de superproducción que vivía el capitalismo. Esto ha generado una deuda que en total es de 440 mil millones de euros, pero que solo 70 millones son las deudas del Estado. Pero lo que pasa que toda esta banca pidió dinero al exterior, por eso es deuda española, y esta deuda la debe España. Y esta deuda externa, que requirió que el Estado salga como aval, es la que ha generado la gran bola de la crisis financiera. El tema, lo que planteó él es justamente que hay que estudiar la deuda, porque el gobierno del Estado no puede dar avales sobre préstamos que no van directamente dirigidos a la población. Que esto es ilegal, que es ilícito, y él planteaba que una línea de investigación fundamental es ver si realmente esta deuda que adquirieron los bancos y las cajas españolas para dar salida a este stock de producción que no tenía salida, es una deuda que tiene que pagar España, porque si no es una deuda que estaba justificada y dirigida a beneficiar a la población, es una deuda ilícita y puede no pagarse. Esto es una cosa que es fundamental, que en ningún caso yo lo había escuchado, por ejemplo, y que el estudio de la deuda externa y el no pagarla es un tema fundamental. Y otro concepto que planteó es que, cosa que esto yo sí sabía, pero que España es uno de los países donde el impuesto a los que ganan más es el menor de Europa, que antes la escala del IRPF, por ejemplo, terminaba en un 65% para las grandes fortunas y que actualmente termina en 45%, y que, entre otras cosas, el gobierno de Ciu en las elecciones prometió aún reducir más las cargas impositivas sobre la gente que gana más, aparte de quitar el impuesto a las grandes herencias, ¿no? Y que simplemente con el incremento del impuesto a las grandes fortunas no estaremos en la crisis que estamos. Y que el problema no está en el gasto sanitario, no está en el gasto en educación. El problema está en que hay que recaudar más porque los ricos tienen mucho dinero y ese dinero tiene que ir a las arcas públicas.
En cuanto al tema de la democracia participativa que salió a raíz de la comisión que lo discutió, este es un tema muy amplio, ustedes han planteado algunos aspectos de la democracia participativa, pero hay experiencias muy sólidas de democracia participativa y yo creo que si es posible no tenemos nunca que empezar por el principio, ¿no? En el estado de Río Grande do Sur, en Brasil, donde gobierna el PT desde hace muchísimos años, ellos llevaron adelante esta práctica, ¿no? Y esta práctica se basaba en un principio fundamental, y es que la democracia actual, que es una democracia delegativa, es decir, nosotros votamos a unos señores, que ellos después deciden lo que les sale de los huevos por nosotros, ni siquiera lo que ellos prometieron en sus programas, este concepto de democracia delegativa está caducado, está perimido, porque este modelo, con el peso que tienen las multinacionales, los grupos financieros, la banca, los grandes empresas para presionar a los políticos, para sobornarlos de mil modos diferentes, o para al menos actuar como lobby y presionarlos para que luego hagan lo que ellos quieren, como pasó claramente en el último gobierno, no va a ningún sitio. No hay democracia. El Parlamento no es un sitio donde se discute. Hay un voto automático. Cada partido ya sabe cuántos votos tiene, cuántas sus propuestas van a ir. Es decir, ninguna discusión en el Parlamento cambia nada. No hay democracia. Es mentira que hay democracia. Entonces, el planteo es que la democracia vuelva a la base social. Que el lugar de decisión sea la base social. Y que, por ende, el presupuesto esté en la base social. Es decir, que el que decide qué tipo de bancos se ponen en la Plaza del Progreso, de qué color son los bancos, de qué material y en qué empresa se lo compran, sea la Junta de Vecinos en un acto, en una asamblea de la Plaza Vieja. Ese es el concepto básico de la democracia participativa, que el poder de decisión sobre la cosa pública esté en la base social y que el manejo del presupuesto esté en la base social. No delegar más. Hay materiales de todo esto. Yo pertenezco a una central de trabajadores, la Central de Trabajadores Argentina en Argentina, aquí no existe, acá es un grupo de apoyo. La central durante muchos años creó espacios de discusión sobre el tema democracia, hay materiales escritos y yo creo que hay toda una serie de cosas que tenemos que utilizar para aprender de experiencias que ya existen, que ya tienen camino hecho. Y luego voy a insistir sobre el punto que siempre insistiré. Tenemos que organizarlo. Yo hoy le planteé a los compañeros que están en el tema organizativo que yo creo que deberíamos hacer fichas en papel donde cada uno ponga su nombre, su teléfono, su correo, porque esto que hoy estamos viviendo con enorme intensidad, que nos ocupa a muchos de nosotros todo nuestro tiempo libre, que nos ha devuelto la alegría y la sonrisa, y se los agradezco, señores jóvenes, se los agradezco. Esto tenemos que comenzar un camino de consolidación. Esto tiene que seguir existiendo dentro de un mes y dentro de un año. Tenemos que organizarlo. Yo creo que tenemos que empezar a hacer un fichero donde sepamos quiénes estamos participando aquí, cada uno participará como puede, con el tiempo que tenga, que pueda, que esté dispuesto a dar para esto, esté en una comisión, o solo venga a las asambleas, o participe en una actividad un domingo en un barrio, es igual. Pero todos, de algún modo, tenemos que estar organizados, conectados, y también esto es muy útil para el tema represivo. Por si pasa algo, estar comunicado. Recordar només que el que has explicat ara d'un cas, doncs, és el que es farà a la comissió del divendres, de portar exemples de democràcia directa a altres llocs, no? Llavors, convido a casos com aquest que vinguin el divendres a les 6 i en parlem, i així tots també anem tenint una mica de constància de tot el que hi ha i anem treballant més sistemàticament. Val, ho dic, intentem ser, perquè aquí al final hem fet que vingui la gent per anar una mica més ràpids i tenim 5 o 6 persones per aquí que han demanat la paraula, si hi ha algú més aneu aixecant la mà. Yo seré muy breve. Se ha planteado la cuestión de las firmas para pedir la dimisión del represor Puig. Yo pregunto, ¿los servicios jurídicos tienen en cuenta de llevar a los tribunales
tribunales a Puig? Yo creo que sería conveniente planteárselo. A Puig y a aquellos que sean responsables de la represión que ha tenido lugar esta mañana en Barcelona y en Lérida. Nada más. Hola, sóc el Josep. A veure, jo crec que perquè el senyor Puig hagi arribat en aquest punt i ens trobem en aquesta situació, ja no ha fet falta no només aquesta societat consumista i capitalista que tenim, sinó que jo he sigut també una part còmplice i sóc culpable. Per què? Perquè jo també volia, doncs, cada any poder guanyar més diners, també em volia poder comprar més coses i vaig jugar al seu joc. Ara me n'adono, no? Ara ens n'adonem i ara ens estem aixecant de que aquesta situació no es pot mantindre. Doncs sí, farà falta un canvi a la societat, farà falta que canviem la mentalitat, de que no pensem només en que, ostres, em vull comprar més coses, d'acord? Haurem de pensar com haurem d'anar d'aquí en el futur. Vinga, companys. Yo pensaba hablar, porque Horacio no hablaba. Es matizar lo de la organización. A mí también me preocupa el futuro. El futuro de este poder. Mirad, ha nacido algo. Ha sido poderoso. Es poderoso. ¿Qué es lo que hay aquí? Aquí no estamos indignados. Aquí estamos contentos porque estamos unidos. Todo lo que nace se le da nombre. A mí no me gusta el M15, como el 23F, o el 11M, o el 11S, no me gusta. Podría ser democracia ya, democracia real, democracia radical, lo que queráis. Pero tenemos que darle un nombre a lo que ha nacido. Esto es una asamblea, y es popular. Y este poder popular, que lo hacemos aquí en la asamblea decidiendo y tomando acciones, no solamente debates y ponernos de acuerdo y votemos. No, también acciones. Porque las firmas, seguramente que al Puig no le va a hacer nada. Pero si vamos a verlo, igual sí. Yo lo que quiero decir es que este movimiento, que es poderoso, seguirá siendo poderoso si somos capaces, como dice Horacio, como todos sabemos de hace mucho tiempo, es si estamos organizados. Y la mejor forma, y algo que no se va recordando, pero me gustaría recordarlo, que si el día 11 se constituye el consistorio, es el mejor momento para que hayamos hecho el trabajo de aquí al día 11, en todos los barrios, para organizar las asambleas de allí, para decirles quiénes somos, qué estamos haciendo y que se enteren bien, para que el día 11 vengan aquí y podamos ser, si solamente por 100 personas que trajésemos de cada barrio, no solamente recordaríamos aquellos años de donde de los barrios veníamos al centro y nos concentrábamos aquí hasta 5.000 y 6.000 personas. Eso sí era poderoso. Tenemos que volver a sacar el poder popular, que es el de la asamblea, y tenemos que conseguir que los vecinos, los compañeros y ojalá pudiésemos también organizarlo desde las empresas, que pudiéramos venir aquí. Y siempre hay que venir por una clave, por una idea. Y es decirle a los que nos representan o a los que deben de cambiar las cosas que nosotros no estamos de acuerdo y tenemos ya un manifiesto para poder solo entregar. Que vayan tomando nota y que vayan haciendo sus deberes. Solamente os pediría que para el día 11 hayamos hecho ya todas las asambleas posibles en los barrios y que podamos traer ese mismo día, a la hora que aquí se averigüe que es la hora más adecuada, y eso, si lo generamos de aquí al día 11, para el 19 ya no os digo nada. Nos faltarán trenes para ir a Barcelona, porque el 19 sí tiene que ser masiva. Ya no es del 15M, nos vamos a acordar del 19J. Hola, bueno, jo volia dir, no, que sempre m'han dit que la joventut és el futur i jo aquest futur no el veig
ja que la joventut volem estudiar i les matrícules, per exemple, han pujat més o menys un 300% i no podem permetre'ns això, no ens donen beques i clar, no podem estudiar. També ens voldrem independitzar algun dia, tampoc podrem perquè no podrem pagar hipoteques, no tindrem estudis, no tindrem treball, no tindrem res i també voldrem tenir fills d'aquí un futur i no hi haurà sanitat que ens cobreixi les parts, no? Si tenim un accident no ens podrem operar perquè han tret molts quiròfans, no? I que estic molt indignada però molt contenta per el que estem formant, ja que des de petita havia somiat amb una cosa així i pensava que era una utopia i ho estem aconseguint i estic molt orgullosa. Gràcies. Bé, estigui aquí. Jo només volia demanar un aspecte tècnic i un vot a l'assemblea. Jo sóc del Barça, demà hi ha un partit important per la gent, però volia demanar que l'assemblea es posicionés sobre no celebrar, que no hi hagués cap celebració aquí a la plaça, aquí estem per un altre tema. Aquí estem fent una lluita i per tant que quedi clar que si ens volen involucrar en qualsevol celebració i en qualsevol aldarull que es pugui ocasionar per gent infiltrada amb camisetes del Barça, perquè sabem que les tenen, i que ens vulguin ficar en el mateix paquet de violents que puguin sorgir demà a la nit, deixar clarament que l'assemblea es posiciona en contra de qualsevol celebració de futbol aquí a la plaça. Per tant, demano a... no sé com formular en forma de pregunta, que no sé, que no hi hagi cap, a la plaça no es farà cap celebració respecte al futbol. Vots a favor? Gràcies. Vots en contra? Per tant, queda aprovada la moció. Gràcies. És molt important que això que ha dit el company sigui un acte de responsabilitat col·lectiva. És a dir, que ho tinguem molt clar, que amb bones maneres i amb respecte podem vigilar tots i totes que no entri gent aquí a celebrar i si algú vol celebrar se'n vagi fora. Però és molt important, no hi haurà ningú especialitzat a dir a la gent que entri o no entri. Simplement que vull fer un apunt sobre això, que crec que és important que tots i totes ho tinguem ficat dintre el cap. Gràcies. ¿Me oye? ¿Sí? A ver, yo el día de la manifestación, el día 15, estaba súper contenta porque había habido mucha gente, fue todo genial. Bueno, yo soy de la plataforma Afectados por la Hipoteca y lo que ha pasado hoy ya ha sido, bueno, hoy estoy muy triste. Hoy estoy muy triste porque parece que del ayuntamiento hacia arriba la gente de los estamentos no tienen problemas de paro, no tienen problemas que no pueden pagar la hipoteca, no tienen problemas para que los hijos estudien, no tienen problemas para que operen a sus hijos, no tienen problemas de ninguna clase, porque cuando esa gente cogen y mandan a la policía a pegar a personas normales como nosotros, que no tenemos dinero, que no tenemos paro, que tenemos hipotecas sin pagar, gente que quiere estudiar y no puede, ¿quién manda a la policía a pegar a esas personas? ¿Quién? A mí me gustaría ver si el Félix Puchese o el Zapatero o el Aznar o el que sea, si tiene un problema como el de esa chica que se llama Monse, que tiene tres niños pequeños y la quieren echar de su casa. Por eso estamos aquí y por eso nos mandan la policía a pegarnos. No entiende que somos gente normal. Gente de la calle con problemas, que no tenemos dinero, que no tenemos recursos. Es que yo no sé,
Yo no sé la carga policial de hoy, a mí me recordaba la época de Franco. Contra gente que no se podía ni defender, que no se defendía. Cogiéndole de los pelos a las chicas, aporreando con una cara de mala leche, que no digan que esos policías iban solo mandados, porque tenían una cara de ganas de pegar que flipa, porque se les notaba en la cara. ¿Eh? ¿Y a quién le pegan? ¿Eh? No le pegan a los hijos de los políticos, ni a la gente que tiene millones, ni a los hijos de los banqueros, ni a los de los capitales. Nos pegan a nosotras, que nos van a echar a la calle. Y os pegan a vosotros porque no tenéis para ir a que os puedan operar o que os recortan el dinero para poder estudiar o a la escuela, con aquel pobre que lo decidieron el otro día. Que no ven que somos gente normal. A la policía se lo digo, somos gente normal. Jo volia parlar també de futbol, proposava fer una porra pel l'Eibar Sabadell demà, no, és broma. No, és un tema serio. Els clubs de futbol de la Lliga Professional, que és primera i segona divisió, tenen actualment un deute superior... bueno, ho parlàvem l'altre dia amb uns companys que estaven per aquí, i el Jordi. L'exposaré perquè el conec bastant. Els clubs de la Lliga de Futbol Professional tenen un deute acumulat de més de 600 milions d'euros amb Hisenda i més de 5 milions d'euros amb la Seguretat Social. Ja no em fico en les quantitats astronòmiques que cobren els futbolistes i els representants i tota aquesta gent que viu d'un espectacle com el futbol, que manté, sembla, viva aquesta societat per sobre de la democràcia, no? Crec que s'ha vist amb l'excusa que ha posat el Felip Puig aquest matí. Llavors, una proposta que volia fer, ja que també un company ha proposat ficar aquest punt de l'Església en el manifest que vam consensuar, és que si el proper diumenge sembla bé debatre nous punts i votar-los per afegir-los al manifest, reclamar el pagament immediat als clubs esportius en general d'aquests deutes amb Seguretat Social i Hisenda. Així que el proper dia, si us sembla bé, ho discutim. Hola, bona tarda a tothom. Creo que esta acampada se tiene un sentido que Terrassa está recuperando su historia luchadora aquí. Terrassa ya tiene su historia luchadora con todos los terracing aquí. Contra la explotación, contra la represión y por una vida digna. Aquí este proceso de construcción ya todavía está en su nivel de inicio. La construcción que ha empezado del primero con esta acampada, la existencia de las familias y todos los terrenos, el actores sociales, el movimiento social. Y todos estamos aquí como personas, como terrasen, para construir nuestro futuro. Ahora lo que quiero decir, que estamos ahora con grupos de trabajo que forman parte de la construcción del contenido de nuestro futuro y que queremos como alternativa lo que está pasando en nombre del pueblo. Pero los están aprovechando los políticos, el banqueros, especuladores. Ese es primero el nivel de construcción. Segundo, el nivel organizacional. El nivel organizacional, creo, como han dicho compañeros antes, como han dicho, ya todavía nos falta mucho trabajo para ir ahí al barrio. Si hay aquí 50 o 100 personas de cada barrio, desde la próxima semana van a estar aquí 500 personas de cada barrio para conseguir 5.000 personas aquí.
Por eso la comisión de organización con la comisión de comunicación y coordinación ya tenemos mañana y pasado mañana, son dos días determinados dentro de este primer paso del proceso de organización y la Asamblea General del domingo con la participación de todos los de Tracing. Vamos a hacer el plano de nuestro futuro lucha, de la lucha de los Tracing. Y quiero terminar que este proceso tiene que terminar ya, terminar con no sé cómo se llama en catalán, pero voy a leerlo en castellano. Desobediencia civil pacífica. Vamos a cerrar todos, no hay nada, bajamos al calle todos, pero dentro de un proceso de los trabajadores tienen que implicarse ya dentro de este proceso del cambio. Hay ahora jóvenes, hay familias, ciudadanos y también los trabajadores. Tenemos que llamar y convocar un día para bajar al calle y aquí e implicarse dentro de este proceso. Y para terminar, no tenemos que olvidar Juan, el víctima de los nazistas, y Jonathan también, el víctima de los policías aquí. ¡Viva la lucha y viva la historia luchadora de los Tracing! ¡Y adelante hasta la victoria! Hola, sóc l'Àlex, un altre cop. Perdona. No vull quedar com el hippie de la plaça, però... Hem de recordar que Gandhi, ell sol, va fer fora a tots els invasors de la seva terra, un país immens, molt més gran que aquest, i ho va aconseguir. Tots podem ser Gandhi. A part d'això, volia proposar una mica l'acció directa. L'acció directa per mi és anar pel carrer i veure algú i denunciar-ho. És anar... Perdoneu. Bueno, accions directes que proposo. Una d'elles, quan sortim de la plaça, tots i totes, podíem agafar cartells de la taula de l'entrada i anant cap a casa a fer un buzoneo, no sé com es diu en català, una bústia, un bústia, i tots i cada una de nosaltres anar fent cap al barri. Un altre tipus d'acció directa és anar pel carrer amb un compromís ètic amb tot això que estem fent, dir bon dia, dir bona nit a la gent, saludar-nos, anar somrient pel carrer i demostrar que això s'ha de contagiar a tots i totes les que anem pel carrer. No oblidar Grècia, que Grècia, ojo, amb Grècia perquè són la llet, aquests poden revolucionar molt més que nosaltres o conjuntament amb nosaltres tot el planeta. I ja està. I això, si hi ha algun escalador o escaladora que aquesta setmana se'n vagi a la muntanya i també anomenar el Centre Excursionista de Terrassa, de portar cartells a aquestes zones bonics i macos que estiguin a favor amb l'entorn, i tothom qui vagi per la muntanya anar a fer l'escalada al Gorro Frígid o al Cavall Bernat i penjar pancartota i anar fent. Vinga. Vale, hola a tothom, jo sóc la Mercè i voldria dir que la gent que hem estat aquest matí a Plaça Catalunya, a part de la por en certs moments i les llàgrimes, el que no hem d'oblidar cap dels que estem aquí és que ens hem sentit molt recolzats per tots els que esteu aquí, per Sabadell, per totes les altres acampades, que el meu telèfon no parava de sonar durant tot el matí i no m'he sentit sola en cap moment. Heu estat tots amb mi i amb tota la gent que estàvem a Plaça Catalunya. I a part d'això, dic que convido, és cert que estem aquí, que som gent molt diferent, que tenim parers molt diferents, però m'agradaria convidar les persones que tenen dubtes sobre temes de sanitat i transsexualitat a anar al grup de discussió de gènere, que estaria molt bé perquè això és un procés d'aprenentatge i tot aprendrem molt. Gràcies. Bravo!
potser em repeteixo com la sopa o jo què sé, però jo el que volia dir és que fixeu-vos molt, els polítics se'ns en riuen a la cara, però davant de la cara, fins i tot davant de les veus de la tele i se'n riuen, encara, no directament, però se'n riuen, saps? Per exemple, poso un exemple que va fer el Mas, el president de la Generalitat, que feia, com era, hi havia el Saló de l'Automòbil, i clar, representa que, bueno, aquesta gent necessita molts diners i tal, i que els hem d'ajudar no sé quantos, i va fer la mofa aquesta de dir, bueno, però clar, vosaltres podeu, si us voleu ajudar, podeu comprar un cotxe, saps? Com si la gent tingués diners aquí i els sobrés de, jo què sé, els sortís diners sota les pedres, cosa que això no, saps? Vull dir, és molt important també això que, vull dir, sapiguer que els polítics se'n riuen davant de la nostra cara i, vull dir, nosaltres no podem fer res, sabeu? I, bueno, era això. Gràcies. Bueno, podem fer, és el que s'ha fet ara també. Jo volia fer un parell de punts només i també intentant desmuntar alguns mites que en aquests tres anys de crisi estan bombardejant-nos. El primer és que ens han dit que hem viscut per sobre les nostres possibilitats. M'agradaria saber quanta gent ha viscut per sobre les possibilitats quan els salaris en 10 anys han baixat un 10% i el cost de la vida ha pujat més d'un 200%, per no parlar de la vivenda, que ha pujat un 350%. O sigui, que em diguin que ha viscut per sobre les seves possibilitats. I la segona, i que és una cosa molt perillosa, que diuen que hi ha molts pocs recursos i que s'han de repartir i volen que competim entre els que estem a sota, que competim entre nosaltres. Volen culpar els immigrants de que ens treuen la sanitat, de que ens treuen les ajudes. Diuen que no hi ha diners quan n'hi ha molts de diners. El problema és que estan molt mal repartits. Hem de reclamar que reparteixi la riquesa d'una manera molt més igualitària. No volem competència entre pobres, volem repartiment de la riquesa per tots igual. Hi ha més paraules? Vale, només informar, recordar totes les dates abans de tancar. A veure, demà s'ha quedat a les 11 del matí la comissió d'organització i tota la gent que vulgui participar en el procés de continuar pensant com ens organitzem i com serà l'assemblea, evidentment, del diumenge. El dissabte a les 5 de la tarda es continuarà amb la discussió conjuntament amb la comissió de coordinació i durant tot el dia demà hi ha un festival de música aquí amb un munt de concerts i gent que donarà suport, diem, a l'acampada. També aquí teniu els horaris de tots els grups de treballs i comissions i que evidentment us convidem a tots a participar i el diumenge a les 8 ens tornem a trobar aquí per tornar a seguir construint democràcia de veritat. I recordar que tota la gent passi per aquí a agafar cartells, pamfletos, banderoles pels seus balcons perquè això s'ha de veure per tota la ciutat. Moltes gràcies a tothom i seguim! I em diuen que la comissió comunicació es troba ara al punt de comunicació. I falten draps de cuina.